Del 13 al 15 de maig, la gastronomia ha tingut un paper clau a Molins de Rei i és que ha tornat per setè any consecutiu la mostra gastronòmica a la plaça de la Llibertat. En el marc de la promoció de la restauració local, cada any participen diversos bars i restaurants de Molins de Rei oferint tapes o menús degustació. Sota la marca de Molins Ve de Gust, enguany han participat 14 establiments de la vila. La segona part de Molins Ve de Gust, la mostra dels establiments, s'ha mantingut en el mes d'octubre, igual que la passada edició. Els objectius de la mostra gastronòmica de Molins de Rei és promocionar els locals, els establiments de gastronomia de la vila, i ja estem en una setena edició. I mica en mica doncs, vam començar amb uns pocs establiments, ocupant poc espai de la plaça Llibertat, i ara doncs, ja realment hem hagut d'agafar més espai perquè el volum d'estants que tenim doncs, ha augmentat, també el número de productes que s'ofereixen, i realment doncs, és un cap de setmana doncs, per estar aquí a la plaça, farà bon temps, tenim parasols, tenim tot el que cal, música en directe, música doncs, enllaunada algunes altres estones, i realment el que volem és això, que els restaurants ofereixin el bo i millor del que els representa a dins dels seus establiments. Bàsicament és turisme, és promoció econòmica que volem que es desenvolupi al llarg de l'any. I això és el que representa la mostra gastronòmica. Amb l'objectiu de fer de la vila un punt de referència pel turisme gastronòmic i potenciar l'economia de proximitat, durant aquest cap de setmana els molinencs i molinenques han gaudit de música en directe, atraccions infantils i espais per a l'esbarjo en què s'han pogut trobar per conèixer la restauració de la vila. Entre les diverses opcions per escollir, s'hi ha deixat veure productes locals, plats ecològics, tradicionals i sense gluten. En un entorn protagonitzat pels establiments de la vila, cada visitant ha pogut crear un menú a la carta segons els seus gustos. Les regidories tenen molta relació amb els diferents sectors, no? I en aquest sentit la regidoria de turisme, que hi treballa des de fa temps també amb molts projectes, un d'ells és aquesta mostra de Molins Ve de Gust, precisament per això, no? per posar de relleu, més enllà dels certàmens absolutament consolidats històrics com la Fira Candelera, doncs tenir petits tastos al llarg de tot l'any amb el sector doncs, específic que també ens projecta. No? I en aquest cas és evident que a Molins de Rei ve molta gent perquè tenim una restauració de qualitat. I per tant, aquesta restauració de qualitat, el que diem és anem a gaudir-la d'una manera diferent, un cap de setmana diferent, a l'aire lliure, en època de la primavera que ve de gust, i acompanyats de tot d'activitat cultural. Per tant, jo crec que és una combinació irresistible, no? Imbatible, i que ens farà gaudir un cap de setmana amb bones prediccions meteorològiques d'una forma magnífica. Un any més, Molins Ve de Gust es consolida com la cita de referència de la gastronomia local, en una jornada en què els establiments de la restauració de la vila han ofert el millor de les seves cuines.